El port de Mataró es converteix durant 3 dies en un punt de trobada del sector nàutic. Professionals de diferents àmbits del sector naval es troben a la capital del Maresme per exposar i compartir novetats. Embarcacions de luxe, materials diversos per als vaixells, però també serveis nàutics de tota mena. És el que es pot trobar des d'avui i durant tot el cap de setmana al Saló Nàutic Internacional de Catalunya, que se celebra al Port de Mataró, una cita que impulsa l'empresa Cinc amb socis mataronins i l'Ajuntament. La Fira al Port aprofita un buit de fires del sector durant el pròxim any i mig. Els assistents tenen bones expectatives del certamen a Mataró. Nosaltres som una empresa familiar i fem tot tipus de servei nàutics, des de mecànica, electricitat, pintura. Expectatives és el que diem, no? És el primer any i no sabem bé a què acollir-nos, però bueno, venim amb molta il·lusió i bueno, que surtin clients, que surtin contactes i sobretot que la gent d'aquí ens coneix. Pues nosotros nos dedicamos desde hace ya más de 30 años, desde el año 1991, somos fabricantes de cubiertas de teca para yates. Felicitar a los organizadores porque como no se celebra el Salón Náutico de Barcelona, hacía falta algo aquí, ¿no? Donde nos reunamos todos los profesionales, tanto de astilleros como de empresas auxiliares, pues para ver cómo va el mercado y cómo evoluciona. La verdad que tenemos expectativas porque Cataluña, como dije antes, es un mercado importante para nosotros. Fem una mica la presentació del centre i del cicle que estem allà formant els nanos, on ells fan la formació de manteniment d'embarcacions d'esbarjo. És una oportunitat perquè les empreses amb nosaltres ens passa que no coneixen que estem formant futures generacions i això avui en dia, en qualsevol àmbit, tenim una mica de mancança. I estar aquí, anem a dir, amb les empreses al peu de fira és una oportunitat tant per donar-nos a conèixer com per també veure com va evolucionant el futur de les embarcacions d'esbarjo. O sigui, és un dels objectius és mostrar-nos a l'àmbit nàutic. Ens venim a oferir precisament el nostre producte, com que és la primera vegada que, bueno, que es fa la fira, no? Aquest any 2024, doncs hem portat els nostres models de diverses eslores, 9, 10, 11 i 13 metres de la marca Sachs i de la marca Pirelli, una 13 metres que està en l'aigua. Són embarcacions d'alta gamma, semirrígides, el client potencial a que vingui, que els vegi, que s'assessori, i llavors, vulguis que no, ja dones un altre nivell i et dones a conèixer. Nosaltres som els distribuïdors per tota Espanya dels productes de vela de Hanse i del grup Azimut de motor, i també portem les RIC, que són unes lanxes de 8 metres, un saló nàutic petit, però la idea que tenen és intentar doncs, que vagi cap amunt i que vagi creixent. No? Nosaltres som professionals de nàutica, treballem en una empresa distribuïdora d'accessoris nàutics i motors marins i venim a veure una mica aquesta fira, pues, que tanta propaganda han fet i aquí estem. Puntualment és a veure una sèrie de clients que estan aquí exposats i veure com els hi va i mirar com està el sector. Hem un pèl petita per lo que és, però bueno, per primer any que es fa, pues, hi ha bastants expositors bastant potents, de bastantes marques interessants, i està bé. Crec que amb els anys es va fent anar creixent i és una bona iniciativa. Sí. Soc de Girona, jo treballo en una corredoria nàutica especialitzada en embarcacions i empreses relacionades amb el mar, tipus nàutiques i demés, i bueno, hem vingut aquí una mica per veure els nostres clients i de passo veure ja si en trobem algun de nou i ens coneixem amb algun més. Està molt bé, molt ben situada, aquí en el port, a més en el seu entorn natural, i bé, no, i tant, i suposo que a més això de miques irà anant a més i que una mica suposo que serà l'objectiu, que aquest tipus de fires van molt bé pel sector, perquè la gent conegui el sector, perquè la gent s'animi, vingui, vegi les barques, els aprovi, els a compri o se'ls a canvi. Bueno, és una manera de tenir els barques a la vora i poder veure la diferència entre el que tens i el que vols tenir. Es tracta de la primera edició d'aquest saló nàutic que compta amb un entorn idoni per l'activitat. Algunes de les embarcacions es troben exposades ben properes a l'aigua perquè els visitants puguin explorar-ne les prestacions. Una fira que ha tingut una gran acollida que ha obligat els organitzadors a penjar el cartell de complet deixant alguns expositors sense espai. La voluntat és que sigui la primera
primera de moltes edicions del Saló a Mataró, que actua de manera complementària al de Barcelona en una època diferent de l'any i com a prèvia a l'inici de temporada. S'està fent una aposta per la nàutica molt important i Mataró també volia apostar per la nàutica perquè som un port, perquè creiem que l'economia blava és un valor que cada cop anirà més i que nosaltres havíem de contribuir. Llavors, aquesta fira és un tastet de totes aquestes activitats i de la importància d'una indústria com la nàutica. Tothom de seguida s'ha engrescat, ha volgut participar, fins i tot hem hagut de dir no hi ha més espai. A nosaltres ens agradaria poder donar-li continuïtat perquè entenem que és una fira diferent. El Saló Nàutic de Barcelona és una entitat amb el seu arrelament, però que es fa en una altra època, es fa normalment cap a l'octubre. Nosaltres volíem fer alguna activitat a l'inici de la temporada. 35 empreses i 40 expositors que es podran veure des d'avui, però també durant tot el cap de setmana aquí al port de Mataró, com un punt de trobada internacional per professionals. Però també s'han programat diverses activitats que volen cridar a tots els públics fins a aquest punt de la ciutat.